Els dimecres, a la mitjanit, et sentiràs bé. Molt bé. Vull tocar la felicitat. Nova imatge, nova cara, nous continguts, nou format. Cada dimecres, a la mitjanit, una hora de benestar i qualitat de vida. Salut, medi ambient, nutrició, disseny i reflexió. Ja pots obrir els ulls. Dedica't una hora a la setmana i et sentiràs bé. Molt bé. Dimecres, a les 12 de la nit, a la teva televisió.